I ja que parlem de natura, doncs continuem amb Natura i Art. Anem a parlar-los del que serà la 6a edició dels Ports Natura i Art. Tenim amb nosaltres, via connexió de Skype, en aquest cas, el comissari, que és Sergi Quiñonero. Sergi, què tal, com estàs? Benvingut a l'Este de Magallanes. Hola, molt bones. Bueno, anem a parlar d'esta 6a edició dels Ports Natura i Art, que tindrà lloc el diumenge dia 16 de maig, aquest proper diumenge. Explica'm-nos una mica com serà aquesta 6a edició. Bueno, doncs tornarà a ser, si tot va bé, sembla ser que sí, tornarà a ser presencial amb visita a l'espai, amb els artistes, amb el format de caminada, acompanyat dels artistes i bueno, a diferència de com tants altres actes culturals, no, que l'any passat ens van haver de reinventar, nosaltres també, que vam fer un documental, vam estar al vostre programa a presentar-lo, i aquest any en principi tornem al formal, no? al format presencial. No? Expliquem-nos una mica el que heu escollit enguany, perquè se passejarà a través del racó de Corretja, no? Al Parc Natural dels Ports, concretament a Horta de Sant Joan. Sí, farem l'itinerari dels ports del racó de Corretja. Bueno, ens agrada doncs, anar variant també els possibles itineraris que surten des de la Franqueta, i aquest any hem triat aquest. És un itinerari que té 3 quilòmetres, una miqueta més, poc més de 3 quilòmetres, i que bueno, hi ha un fragment en el que salva un desnivell una miqueta de 100, uns 100 metres en poc temps. Però tot i així està definit de dificultat baixa. I bueno, doncs, al llarg d'aquest itinerari anirem trobant les propostes dels 6 artistes que participen aquest any, que són, comencem amb el Nil Nebot, després la Teresa Mulet, després continuem amb la Núria Arias, Jordi Abelló i finalment la parella formada per Jordina Ros i Pere Estarella. Són unes instal·lacions i unes performances que la gent s'anirà trobant i que volen una mica reflexionar entre art i natura, no? Sí. Bueno, aquest any es dona la circumstància de que un percentatge, bueno, una part important de les obres realment seran bastant immaterials, no? En el sentit de que realment el que és instal·lació pròpiament dita n'hi ha, perquè per exemple la peça de Núria Arias té una part d'instal·lació, però la resta d'obres, la de Nil Nebot també, la resta d'obres són molt immaterials, estan molt basades en la participació del públic, en el happening i també en el que la natura mateixa ens aporta i que els artistes resituen o resignifiquen des de la seva mirada. Per tant, realment, un cop nosaltres haguem fet l'itinerari, si alguna persona passa per l'espai i intenta descobrir el que serien les instal·lacions o els rastres o les restes del que els artistes hauran deixat, aquest any particularment serà especialment difícil. No sé, els artistes s'han pres molt al peu de la lletra això de que les obres siguin efímeres, de que no tinguin una empremta sobre l'espai, que això sempre ha passat, però aquest any a més se suma aquesta immaterialitat d'una part important de les obres. Que s'han integrat més que mai, no? L'art s'ha integrat més que mai, en aquest cas, amb la natura? Sí, bueno, més que integrar-se més que mai, sempre ho ha estat. El que passa és que aquest any és, realment és molt més una vivència. També ho ha sigut sempre, perquè realment el fet d'estar allà envoltat de natura i presenciar l'obra sempre ha estat una vivència, no? Però aquest any realment ho és més que mai, perquè, per exemple, la proposta de Teresa Mulet doncs, és una acció participativa i la participació en l'obra és allà, en aquell moment. I allò és el que la vivència que tu tens i la participació que fas és l'obra en si mateix. Sergi, explica'm-nos una mica a quin tipus de públic està pensat, a qui va adreçat aquesta activitat. Va adreçada a tot tipus de públic, en realitat, o sigui, i de fet ens trobem que ve bastant públic familiar i gent que bàsicament doncs, està interessada en la natura, però que també està
té aquest interès per l'art, no? Aquest any com que hem posat dos autocars per minimitzar l'impacte sobre l'espai, sobre la franqueta, doncs ens hem adonat que hi ha un percentatge molt elevat de persones que venen d'aquí de les Terres de l'Ebre, que això era una cosa que ja la sabíem, però ara ho podem quantificar, i moltes persones que venen d'Amposta. I és gent que segurament reben el butlletí del centre d'art lopàtic, que els inquieta, els interessa el tema de l'art, però que a més se suma que també els agrada la natura. Aquest any, com a conseqüència d'aquesta, he rebut perquè sóc jo la persona que ha gestionat les inscripcions, algunes consultes de persones que venien amb xiquets petits. I clar, jo els explico, mireu, són 100 metres de desnivell, en un temps curt, la ruta està definida com a curta, però potser per un nen molt petitet o nena és complicat, no? Vull dir que potser aquest any tenim aquesta limitació, no? Però per la resta l'activitat està oberta a tothom. Molt bé, la gent pot buscar més informació on cal que es faci la inscripció, en aquest cas, a la pàgina web del Centre d'Art Lopàtic o també a la vostra Associació de Cultura, Natura i Art? Sí, bueno, les inscripcions s'han fet a través del web del Centre d'Art Lopàtic, en el que apareixia la meva adreça de correu electrònic, i jo era la persona que la gestionava, i també hem estat fent el mateix a través de les xarxes socials tant del Centre d'Art Lopàtic com de la nostra associació, que es diu Natura i Art. Tenim pàgina a Facebook i tenim pàgina a Instagram. El que passa és que les inscripcions ja estan exhaurides. Aquest any, des de fa una setmana gairebé, des de les mitjans de la setmana passada, les inscripcions s'han exhaurit. Aquest any hi ha hagut molta demanda, no sé si per la situació de pandèmia que hem viscut i la gent té ganes de sortir a la natura, o perquè el projecte ja comença a ser conegut al territori i la gent té ganes de participar-hi, o una combinació dels dos elements, però ara mateix ja no hi ha places. Així haureu de cara a la 7a edició de l'any vinent, Sergi, potser hauríeu de fer una ampliació, no? Fer dos tours o fer dos passejades, una mica, haureu de tindre en compte. Ja es té en compte que aquest any tenim 4 grups, eh? Normalment fèiem 2 i aquest any, per mantenir les distàncies al bosc i fer-ho més fàcil i més viable, doncs hem fet 4. Sí, aquesta és una possibilitat. El que passa és que amb el format que tenim actualment de visita un dia ja no és viable fer més sortides, o sigui, fer més grups. No sé, es podria plantejar la possibilitat que hi hagués visites també el dissabte a la tarda, però això voldria reconfigurar el projecte perquè el dissabte és el dia que nosaltres muntem. Són idees que estan sobre la taula i que s'han de valorar. Aquesta 6a edició dels Ports Natura i Art, que tindrà lloc el diumenge dia 16 de maig a les 9:30 a la 1:30 del migdia, en aquest cas al racó de Corritja, al Parc Natural dels Ports, a Horta de Sant Joan. Sergi Quiñonero, moltíssimes gràcies per haver-nos atès, per haver-nos explicat aquesta edició d'enguany, i res, que sigui tot un èxit. Esperem que sobretot que també el temps us acompanyi i que tota la gent, els afortunats que han pogut aconseguir plaçar, doncs disfruten d'aquesta 6a edició. Esperem que sí, la veritat és que any rere any és una experiència molt bonica i tothom surt molt content. I per això les places s'omplen ràpid. Sergi, moltíssimes gràcies. Fins la pròxima. I així d'aquesta manera, doncs nosaltres també hem de posar punt i final, que ha estat el nostre primer Estret de Magallanes de la setmana. Com sempre, tornarem, serà el dijous i amb les diferents reemissions, però ja saben, no cal que canvien perquè la programació de proximitat i de qualitat continua aquí al canal Terres de l'Ebre. Que vagi bé. Adéu-siau. Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes.
Restaurant Arroceria L'Arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre.